Encara s'ha d'aprovar el ple de l'Ajuntament, ha de passar per la Comissió de Preus de la Conselleria de Transports i publicar-se al BOIP. Però d'aquí a un mes la baixada de bandera passarà dels 2,15 euros als 2,30 euros. I el quilometratge diur també augmenta dels 0,93 cèntims a l'euro. Són mesures necessàries per pal·liar la situació, diuen. Era inassumible anar per davall d'un euro de tarifa en els costos que hi ha, perquè hem de tenir en compte que més o menys comptat si fa la meitat de quilòmetre de ple per la meitat de buit, has de repercutir més o menys el doble per cada quilòmetre que vas carregat, el que suposa en aquest moment 26 cèntims fàcil. Claro, si llavors vas de fugir cotxe, et sou del propietari, s'autònom i tot tal, pues claro, menys d'un euro era pràcticament inviable. Tot i que l'increment del 6,7% no té una relació directa amb la pujada del preu dels carburants, sí hi ajudarà. El sector no ha augmentat tarifes des de fa anys. El darrer cop que se va tenir en compte va ser setembre del 18, se va pujar primer del 19 i mos han tirat 3 anys sense pujar. I han tancat també a setembre del 21, en varen demanar, perquè ja estan les dades publicades, tancar a desembre del 21, perquè el darrer trimestre del 21 ja hi havia hagut un petit increment de costos de gasoil, que afortunadament aquests sí que s'han repercutit. També les ajudes a l'hora d'omplir el dipòsit són benvingudes, 20 cèntims per cada litre de benzina. Me preocupa és que darrere aquests 20 cèntims les petroleres s'aprofitin per inflar més per llavors fer descompte. Si llavors resultarà que la demanda puja i llavors m'ho donen en marge, en el que no han solucionat pràcticament res. Hem de dir que els 20 cèntims només són per 3 mesos, d'1 d'abril fins a 30 de juny, que són renovables si això es continua així. Les tarifes interurbanes pujaran també un 5,16% i s'aplicaran conjuntament d'aquí a un mes amb les urbanes. El sector del taxi demana altres millores, com l'augment de les parades molt necessàries a la ciutat.